El port de Borriana es queda menut per a donar servei als vaixells d'ajuda humanitària que treballen al Mediterrani. Per això, la xarxa de ports solidaris s'estén per altres municipis. Benicarló i Vinaròs convertits en ports solidaris i ells Companyes, tenim que comptabilitzar les arnilles. en nous ajudants des que ajuden. És insignificant per a nosaltres i creiem que per ells és una ajuda molt gran. Cada volta hi ha més barcos de rescat com este, el més gran de l'ONG Sea-Watch, que estos días posen a punt per encarar el seu primer rescat. Es más gratificante que duro, la verdad. Yo he estado rascando la bajera de un barco, pues lo que se pueda. El port de Borriana es queda menut, per això creix la xarxa de ports solidaris i voluntariat. I estem segurs de que podem tindre un grup de suport en l'àrea que tinga capacitat per a ajudar a tots els vaixells que vinguen a aquesta zona. Mereix la pena de totes. Des de terra donen suport als cooperants, els busquen allotjament, Un parell de caixetes per cada un dels vaixells cada dia. o abastixen les cuines. Els manglares del Gramoll. Quan solen marxar i això ja fan l'encomanda més gran. Sempre col·laborant amb empreses i negocis locals que poden prestar servici. D'uns als altres s'ajuden i ens ajudem en tots. Perquè entre tots, aquestes missions humanitàries arriben sempre a bon port.